secuestrado. Nos persigue un loco con una escopeta. No. Estem al Bartree Reservoir, a Roundabout, County Wicklow. Mira, estem fent una ruta de 6 quilòmetres, en teoria. Dinant a Roundwood. Ja no queda gairebé res. Aquí hem menjat una amanida superbona de tomates, pepino... Què més? Sèsam, coriandre, sèsam negre... Bueno, estava boníssima. Aquí queda encara sopa de pastanaga amb no sé què. Molt bona. En Ramon s'ha menjat Una croque monsieur. i el lloc és superbonic. Té part de botiga també i pasteleria, etc. On estem anant? Buscar el cotxe. Estem anant a buscar el cotxe. Quins nervis. Mira, estem molt contents perquè ja estem anant a buscar el cotxe. És diumenge 11 d'agost i ens fa molta il·lusió perquè avui és el primer dia com que podem sortir a fer alguna cosa. No tenim molt de temps, però agafarem el cotxe i anirem a uns gardens a fer un cafè i llavors anirem al centre a fer una cosa que ens fa molta il·lusió també, de poder anar amb el cotxe, carregar les coses al cotxe i anar cap a casa. Bueno, avui concert del Tudor Cinema Club. Estem anant cap allà i a veure què tal, ens fa molta il·lusió. Jo ja els he vist, però no m'importa, tu no els has de veure. Ensenya el teu outfit.
Li passa aquesta nena? Ui, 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 ui. Cachita. Avui és 30 d'agost, és el meu aniversari. Estic molt contenta perquè ha fet un dia molt i molt maco a Irlanda. Tinc molts de missatges per contestar. M'he sentit molt estimada durant tot avui. En Ramon, com sempre, pues, detallazos. I res, ara anem cap a sopar. A veure, és sorpresa, no sé on anem, a veure què tal. I aquestes arracades són brutals, que sí? I fins aquí el vlog del mes d'agost. Espero que us hagi agradat. No sé què ha sortit, però això és todo, amigos.